mai hi ha una paraula malsonant contra un àrbit. Els jugadors em diuen, vostè és gilipolla, míster? I jo ho aguanto. Però per què a nosaltres ens expulsa ben expulsat el Llenguela, el meu jugador, el Lluís, i la primera vermella, que és vermella, que li entra per darrere amb el Murac, que és vermella, no li treu. No m'han expulsat mai en 1.200 partits. Llavors hi ha un moment que dius, bueno, què tens que fer? Que t'expulsin cada 3 partits? Que vegis el partit a darrere? Que l'àrbit del diumenge passat, als 5 minuts ens fan un penal i em diu no puc picar penal perquè aquest partit me'l cargo als 5 minuts? Soc l'únic entrenador a Catalunya, que puc parlar així com es parlo avui. Perquè ningú ha sentit una paraula malsonant mai d'un àrbit. I torno a repetir, avui no ha decantat el partit ell, perquè ha sigut millor el Reus. Ha tingut 4 ocasions i les ha fotut. Però, collons, la targeta del Llenguela és expulsió.